desembre ens acosta el Nadal i uns passos de llebre arribem a Cap d'Any. Potser faràs balanç i et proposaràs per l'any que arriba ser millor que abans. I quan toquin les 12 campanades potser t'haurà quedat algun raïm. Serà cada gra que et queda a taula es mor un desig. Volem